principis del 90 van ser una pel·li entre els 90. Vaig ampliar la música de la trilogia de Star Wars i d'Indiana Jones, però també vaig fer molt bones pel·lícules com van ser The River, L'Imperio del Sol o JFK. I les meravelloses pel·lícules familiars Sou en casa i Hook, el Capitán Gato. L'any 93 va ser un any molt gran, tant per Spielberg com per a mi. En pocs mesos s'estrenarien dues pel·lícules espaterrants. Una, per les vivències horrorífiques més recordades de la història del món, i l'altra, per l'inici d'una nova trilogia que ens portaria als inicis de la creació del nostre món. Bueno, va, centrem-nos en la primera. Una època on la música desapareix. Una història plena d'horror, pànic i llàgrimes. Però que amb la meva música vam traslladar al món un missatge d'esperança i optimisme. On la petita humilitat d'una persona va intentar rescatar a la gent, no per fer-la feliç, però per lo menos donar-los una petita esperança per viure. Thank you.
Aquesta pel·lícula va captivar la ment i el cor de milions de persones. Però Spielberg no es va quedar aquí. Als pocs mesos va estrenar una nova història, on demostrava que l'ésser humà és fràgil, insignificant. I a més, si ens traslladem a una època que fa milions d'anys, on altres animals eren els més poderosos del nostre planeta, jo, a través d'esta música, vaig transmetre la por i la desesperació per sobreviure. Thank you.
últims anys del segle XX van ser uns anys més de relax. Jo començava a estar fent una mica malbé, estava fent polsia. Però vaig continuar fent bandes sonores. No el que portava abans, perquè allò era un no parar. Pel·lícules com Siete anys en el Tíbet o Salvar el soldado de Ryan. Però l'any 2001 la cosa va canviar. Amb l'entrada del nou segle, arriba a les pantalles l'inici d'una nova trilogia de pel·lícules. Uns films familiars, però alhora plens de suspens. L'escriptora J.K. Rowling ens deleitava amb la seva història. I jo, amb aquesta música. Thank you.
saps que bandes sonores meves han sonat per tot el món. Milers de compassos han sonat als menjadors de casa vostra. Em sento feliç d'haver contribuït a fer riure a milions de persones. Però avui la meva història l'ha transmès aquesta banda. Ells són els veritables.